En una cova càlida i acollidora, envoltada d'arbres amb flors, vivien dos germans inseparables, el Nil i el Max. Cada matí, quan el sol espiava per la boca de la cova com un petó de llum, saltaven fora, neguitosos per viure noves aventures. No ho feien sols. Els acompanyaven els seus millors amics. Pepitosaurio, el diplodocus de coll llarguíssim i mirada tendra. Luca, el petit triceratops, amb banyes menudes però cor valent. Abelo, el velociraptor més ràpid del bosc. Estagui, l'estegosaure que movia la cua com si ballés. Direxi, el tèrrex petitó que rugia fluixet i feia riure tothom. Després de jugar, la colla va descobrir un arbre altíssim, carregat de fruites vermelles brillants amb olor de mel. Però... Ai! Va exclamar el Max. El tronc és ple d'espines. Com ens hi enfilarem? Va preguntar el Nil. Tots es van mirar i van tenir una idea genial. D'en Pepitosaurio va estirar el coll fins a les branques altes. D'en Luca va col·locar fulles grosses per tapar les espines. Rexí feia saltirons intentant agafar alguna fruita. En Belo corria recollint les que queien. El Nil va pujar al cap del Pepitosaurio i, amb cura, va collir una fruita grossa i vermella. Ho hem aconseguit! Va cridar feliç. Tots van riure, orgullosos d'haver obtingut el festí treballant en equip. Però de cop, un ensurt. Mentre es menjaven les fruites, el Max va buscar en Pepitosaurio, però no hi era. Pepitosaurio, on ets? Van cridar tots espantats. De seguida, es van posar a buscar-lo. En Luca, en Belo i els Tagui buscaven sense parar. De sobte, en Rexí es va aturar, va obrir molt els ulls i va rugir fluixet. Mireu, allà dalt! Van córrer cap on assenyalava. Allà estava en Pepitosaurio, amb el coll atrapat entre les branques d'un arbre altíssim. Havia intentat olorar una flor brillant i s'havia quedat enganxat. L'hem d'ajudar de seguida, va dir el Nil decidit. Però, com ho farem? Va preguntar el Max. Sense pensar-s'ho dues vegades, tots es van organitzar. En Luca va empènyer el tronc amb el seu caparró fort. En Belo, el Tagui i en Rexí van abraçar el tronc i el van sacsejar amb energia. 1, 2, 3... Empenyeu! Van cridar a l'uníson. De cop, plof! El coll del Pepitosaurio es va deslliurar i va aterrar suaument sobre l'herba. Gràcies, amics. Sou els millors, va dir, emocionat, acariciant-los amb el coll. El Nil i el Max el van abraçar ben fort. Tots els dinosaures van riure i van improvisar una dansa alegre al voltant del seu amic. Des d'aquell dia, el Pepitosaurio va aprendre a anar amb més cura quan estirava el coll. Però mai més va sentir por, perquè sabia que amb amics com el Nil, el Max i els altres petits dinosaures mai estaria sol. A la nit, tornaven a la seva cova, preparats per una nova aventura. Si t'ha agradat, subscriu-te i clica m'agrada.